aquest projecte i per donar-vos així uns antecedents molt ràpids. Clar, va començar això l'any 2000, van ser aquells anys de l'any 2000, 2001, 2002, sobretot que gràcies a l'entusiasme i a l'interès de l'ADN, l'Associació per Defensa de la Natura d'Andorra, va creure que era interessant aquest projecte, ho va potenciar, ho va tirar endavant, va pensar en mi com a persona i en el centre per poder col·laborar amb aquest projecte i vam començar a treballar-hi. I després d'això hi va entrar també el centre de biodiversitat, en el qual es va poder començar a treballar el tema més relacionat amb el tema de l'alimentació i de la dieta dels carnívors. I llavors hi van haver uns anys que les estones lliures, entre projectes i projectes, allò que tens ganes que realment surti algun dia publicat i comencem a analitzar dades, a donar-li forma i a intentar que diferent gent t'ajudin a acabar de perfilar un bon llibre. I llavors arriba el 2006-2007, aquella època que dius, va, vinga, intentarem que Andorra algú el publiqui i aquest algú podia ser un ajut d'un banc, una altra cosa, al final no va quallar del tot, fins que al final, gràcies a l'interès directe i des del principi, com ha dit el Josep, de la institució, això ha estat realitat. Els objectius del llibre i tot això ja no els dic perquè jo crec que els ha definit la Glòria i és justament compartir totalment els seus objectius. I pel mateix que volia dir d'una mica reflectir que era un treball dins de la col·lecció de la institució amb el 2017, etc. També ho ha comentat el Josep i per tant crec que això queda força clar. El títol és com veieu els mamífers carnívors d'Andorra i una mica el que és el contingut ho reflexa una mica el subtítol aquest, més petit, que posa això, perquè tracta de les tècniques d'estudi que s'han d'utilitzar per estudiar aquest tipus d'animals, els carnívors, de la distribució que té, en aquest cas, en un país, Andorra, del tema de la seva conservació, aspectes relacionats amb temes d'abundància, de requeriments ambientals, etc. I englobar-ho en el conjunt del que són els Pirineus, ja que Andorra perfectament està al mig dels Pirineus. Val a dir, i encara que no sigui una mica potser normal, m'agradaria començar la presentació i explicar una mica l'estructura, una mica pels agraïments. I per això poso dos diapositives molt ràpides, perquè justament crec que és de calaix que s'ha d'agrair moltíssima gent i entitats que això ha sigut possible i que m'han ajudat moltíssim a tirar el llibre endavant. Des de l'institució i ells des de la seva junta, la Clara, amb tota l'organització i sobretot Joan i Josep i sobretot no em vull deixar d'anomenar el Marc, el Martí que tenim entre nosaltres i la Roser pel seu empeny, per la seva voluntariat, per la coordinació que ha fet, per tota la revisió científica que ha anat de perles i ha estat de molta ajuda i també val a dir que el Marc també és un coautor d'un dels capítols que tracta sobre el tema de la dieta. Com no a tot el centre, tant a la institució com a tots els companys de l'àrea, etc. que hi han ajudat. També jo crec que una de les coses que fa enriquir el llibre, com podeu veure, o ho veureu, és una mica les fotografies. Hi ha molts fotògrafs aquí que tenen fotografies, són fotògrafs molt experts i que tenen un calaix de fotografies expertíssim, com el Juan, com el Jordi Soler, que el tenim aquí també, com el Jordi Bas, com el Carles Martorell, com el Jaume Xanyell, tots aquests també agrair-los la seva aportació amb fotos. I del centre, sobretot que no es pugui l'ASU per la seva coordinació i l'Àngela Montada per poder fer tot el tema de la maquetació del disseny. I en quant a tot el que és la història del centre, molt ràpidament, sobretot persones com el Jordi Palau, com la Sònia, com el Jordi, com moltes persones d'aquestes que des del principi han estat allà insistint d'ajudar-me a tirar endavant el projecte, de l'estudi. N'hi ha moltíssims, que segur que me'n deixo molts, i ja em perdonareu, perquè si no n'acabem mai, però de debò que hi ha molta gent que ha ajudat, i tant del territori andorrà com de fora. I especialment també amb l'etapa del màster, amb l'etapa de revisió, el Joaquim, el Jordi Ruiz, etc. Bé, tot això, i que per tant per mi és superimportant perquè veieu realment tot l'esforç de persones i de gent que ha impulsat o entitats que han impulsat el llibre, passo una mica a l'estructura. Veureu que per primer hi ha un pròleg, després hi ha una presentació, ho passo molt ràpid perquè no vull estendre'm molt, després hi ha una introducció, així explicar una mica els continguts del llibre, els agraïments, i després hi ha el primer capítol, diguéssim, que seria el capítol 3, que seria relacionat sobre el mètode físic, per posar en context del país, el capítol 4 sobre la metodologia,
transectes lineals, el tema del trampeig fotogràfic, el tema de l'anàlisi de la dieta, etc. Després hi ha el capítol 6, que és, es tracta una mica els mamífers com a comunitat, en general. Llavors hi ha el 7, que és el més llarg, que és on s'explica espècie per espècie. En aquest cas, que sapigueu que se'ns encarreguen aquestes 13 espècies: el llop, la guineu, el gos bru, l'ermini, la mostela, el turó, la marta, la fagina, el toixó, la llúdriga, la geneta, el gatfer i el linx. Són aquestes. I després hi ha un apartat del capítol 8 que tracta sobre gestió i conservació dels carnívors. Ara tot això us ho explicaré una mica en detallet. Un annex al final i la bibliografia, com qualsevol llibre. En total, doncs això, perquè sapigueu, s'han tractat aquestes 13 espècies, conté el llibre en 268 pàgines, 15 taules, unes 80 figures gràfics i 170 fotografies de gran qualitat. Perquè el primer una mica us mostro això, el capítol 3, diguéssim, que és el edifici, que és senzillament per introduir on és Andorra, la seva situació, els seus paisatges, tot acompanyat amb bones fotografies. Es tracta del tema de la climatologia, la hidrologia, el tema de la geologia amb algun mapa també, i també es tracta així per sobre en mode d'introducció del tema de la vegetació, amb diferents mapes i amb diferents fotografies, com podeu veure aquí alguns detalls per veure, tenint en compte des dels hàbitats alpins, els boscos, quines potser són montanes, els prats subalpins, els prats montans, els rius, etc. Cadascú una mica també en fotografies perquè així el lector tingui idea dels diferents hàbitats que es van poder mostrejar i es van poder estudiar en aquest llibre. El capítol 4 és, tal com deia, refer-se una mica a la metodologia que es va fer servir i en aquest cas explica si es van fer els transectes, com els van fer, si es van fer amb neu o si es van fer transectes per contestaments, una mica el mapa amb la distribució dels transectes que es van realitzar. Després s'explica tot el que és el tema del trampeig fotogràfic, en quina època, quan es va fer, de quina manera, en quina metodologia, en quins equips, etc. Aquí tenim uns bons exemples. Després hi ha un apartat que també s'explica com es va fer tota l'anàlisi de dieta, a partir com es va recollir els excrements, com es van analitzar al laboratori, etc. Al capítol 5, després d'aquesta introducció de metodologia, es va voler fer una mica de recull i una mica de comparativa sobre quines són les tècniques que s'utilitzen o que són millors per l'estudi d'aquest tipus de mamífers, sobretot en ambients pirinencs, i llavors analitzar una mica també els resultats que van sortir a partir dels censos que es van realitzar a Andorra i exposar-los els resultats més interessants. S'exposa els transectes lineals, per exemple, si s'han de fer amb neu o no, on s'han de fer, quina època, etc. Amb diferents. I tot això una mica relacionar-ho i comparar-ho amb diferents biografies o diferents estudis que han fet més o menys el mateix. Es van analitzar coses com, per exemple, la importància dels substrats si fas aquest tipus de transectes, la banda de punteig, si has de comptar 1 metre o 2 metres, a veure com canvia, diguéssim, el número d'observacions. Hi ha algunes coses que són potser més tècniques, més científiques, més d'anàlisi, i que són, jo crec, molt interessants, sobretot per aquests científics o per aquella gent que està treballant en els diferents camps. Hi ha altres que amb un llenguatge que ha intentat ser el màxim de planer, que sigui d'interès pel públic en general i per tot aquell que tingui interès en aquests temes. El mateix pel trampeig fotogràfic, quines tècniques es van utilitzar, quines tècniques es poden utilitzar i una mica els resultats que van sortir. L'efectivitat del mètode, la problemàtica que hi va haver-hi amb les càmeres, etc. Una mica així, en diferents fotos veiem una mica els exemples dels mètodes que es van utilitzar, una mica les càmeres o les fotos que van sortir. Aquí veieu, per exemple, el que dèiem abans de les condicions. Ara em ve al cap, com podeu veure, tot això, clar, una pista fotogràfica es feia moltes vegades al ple hivern, en condicions que has de tenir en compte molt bé com ficar els equips pel tema del fred, pel tema de la neu, etc. Tot això està explicat. Després hi ha un apartat, un capítol bastant llarg, que és el que també desenvolupa molt el Marc, i que és sobre la metodologia així, sobre l'anàlisi de la dieta dels carnívors, i s'explica en detall quines són aquestes metodologies que s'ha de tenir en compte, les premisses, com s'ha de fer, com s'ha d'analitzar, com s'ha de calcular, etc. Vinga, llavors passem al capítol 6, que és el que relaciona una mica el que és
de carnívors d'Andorra com a comunitat, entenent que es tracta una mica de la distribució que tenen, el percentatge d'àrees o de quadrícules que són presents, les diferents espècies. Es tracta en temes d'abundància generals, tant per espècies com en conjunt, per exemple, riquesa, com podeu veure en aquest mapa, una mica quines zones tenen més nombre d'espècies que altres i una mica la riquesa repartida pel país. Diferents coses en relació, per exemple, treballa una mica el tema de l'ús de l'espai, tant, per exemple, quines altituds seleccionen o utilitzen les diferents espècies, o, per exemple, quina preferència d'hàbitat tenen. S'ha intentat analitzar quins hàbitats utilitzen i quins hàbitats potser no utilitzen tant, i llavors, per tant, fer a veure quin tipus de selecció o preferència fa. I també el mateix amb l'ecologia tròfica, representar una mica exactament què mengen, en quina proporció, tant amb numèric com, per exemple, en termes de biomassa, etc. I, per donar, m'he deixat també que dintre aquest apartat, una de les coses interessants que a vegades també es comparen diferents espècies que són molt properes com el mar de la pagina per donar èmfasi en les seves similituds i en les seves diferències en quant a tots aquests recursos. I llavors el que us deia és el capítol 7, que és aquest que és més llarg i que presenta cada una de les 13 espècies. Us poso l'exemple, per exemple, de la guineu. Al principi hi ha una foto representativa, al peu es posa una mica els noms populars, si té el nom en anglès, el nom en francès i en castellà, i després el primer apartat és una mica l'evolució de l'espècie Andorra i el seu estat actual. Aquí val a dir que una de les coses que va ser molt xulo és tota la recerca que es va fer una mica de documents històrics, aportant dades des del segle XVI i XVII fins ara, amb peces que s'havien caçat, etc., no sol de la guineu, sinó de tots els mamífers i altres animals. I després també es va fer tota una sèrie d'enquestes que molta gent d'aquí també hi va col·laborar, com el Fermí, la Sònia, el Serra Aurell i companyia, i amb caçadors, amb gent gran del país que t'explicaven com es caçava i com es pagaven les pells, a quin preu, etc. I tot això, crec que són temes interessants que la gent li pot agradar força. El segon apartat de cada espècie és la distribució, explica una mica la distribució actual, amb un mapa. Com podeu veure, una mica com està repartit el país i, per tant, el número de quadrícules, el percentatge que ocupa, etc. Hi ha un apartat que relaciona més el tema d'ecologia o de biologia de l'espècie en relació, per exemple, al que és el rang altitudinal que ocupa i la preferència que té. En aquest cas, la guineu, no em vull estendre, perquè això ja ho llegireu amb calma si voleu, però, per exemple, veieu que aquesta espècie potser utilitza més aquest tipus d'altituds muntanyes, en podríem dir, que no pas d'altituds més altes, sobretot en període hivernal, com principis lògics. I pel mateix els hàbitats, també es va fer una anàlisi realment quins hàbitats preferia i quins hàbitats rebutjava. De manera explicada, jo crec, bastant concisa i amb uns gràfics que siguin bastant fàcils d'entendre i molt visuals, que és el que s'ha intentat. I l'altre apartat següent és el que fa referència a l'alimentació i a la dieta, i és el mateix. Per cada espècie, a partir de tots els excrements que es van analitzar de cada una, dient de què s'alimenta, en quina proporció o en quin percentatge sortien els fruits o conservadors, en aquest cas els ratolins, per exemple, o si menjaven carronya o no, o coses d'aquestes. Llavors, tot això surt representat en diferents formatgets i representat gràficament. Tot ben acompanyat, com podeu veure, de fotos de gran qualitat que donen de vestir tot el contingut. I l'últim apartat de cada espècie és el que fa referència més a la conservació. El seu estatus d'Andorra, llavors tots els aspectes, les problemàtiques que pugui tenir l'espècie, el que s'ha de detectar que pot tenir l'espècie, i després tot un seguit de mesures proposades de gestió per tal d'intentar mantenir la conservació de l'espècie o millorar fins i tot les seves poblacions al país. Teniu diferents exemples, només us he posat així perquè veieu, això seria en el cas del llop com comença cada capítol per cada espècie, en el cas de l'os, aquí per exemple s'ha fet un recull bastant gran des d'això, del segle XVII en endavant, de moltes peces
passat, dels ossos que s'havien avistat, sobretot a l'últim segle, i es té moltes dades així històriques que creiem que han de ser d'interès. I el mateix per altres espècies com l'ermini, com la llúdriga o com el linx. A vegades s'han tractat també espècies tan presents com aquelles espècies que abans hi havia i que sempre estan extingits. El capítol 8 és el que fa referència, un cop ja s'ha presentat totes les espècies, doncs es va voler fer referència a tot el que és tractar la gestió i la conservació dels mamífers d'Andorra. On es fica una mica el seu estatus d'Andorra, una mica el marc legal així a nivell més general i internacional. Després es tracten tot el tema de les problemàtiques que afecten la seva conservació, les poblacions o els seus hàbitats. I després un seguit de mesures generals proposades per tota la sèrie de mamífers carnívors, en relació a l'ordenació del territori, en relació als hàbitats, en relació als recursos tròpics, en relació a diferents activitats antròpiques, etc. I es posa diferents directrius o recomanacions que es creu que poden ser bones de cara a millorar la conservació d'aquestes espècies. Per últim, hi ha un apartat on es va voler avaluar una mica les àrees d'importància de la conservació dels carnívors a Andorra i que té a veure, té en compte l'estat d'amenaça de cada una de les espècies i també el número de CITES i la seva distribució al territori, i tot això fa que en surti unes zones on realment el valor de conservació és més gran que altres. Per últim, com veureu, hi ha un annex que això parlant també amb tota la gent de l'Associació de Defensa de la Natura creiem que era interessant el fet de posar una mica totes aquelles fotografies del trampeig fotogràfic que van anar sortint durant els anys d'estudi, sobretot del 2000 al 2002-2003. I llavors són totes aquí una mica representades. I per veure això, les pàgines, les marques, les genetes, els gossos, els gats, tot el que anava sortint, ratolins, etc. Estan una mica així cada una. I al final, una bibliografia explicant tots els documents i treballs que s'han consultat, que són molt extensius i perquè la gent també, si té més interès, pugui tenir més informació. Per últim, només dir-vos que s'ha treballat amb una traducció en anglès perquè vam pensar que era interessant, ja que Andorra està situada als Pirineus i que per un costat té França i està molt a prop de l'estat espanyol, etc., de donar una mica de projecció internacional. Més que res perquè sobretot científics o gent que estigui treballant ho pugui consultar i que el català potser li sigui difícil d'entendre. I per tant, de moment tenim una traducció que no és literal, és una traducció una mica resumida, però potser el 75% hi és i les coses més importants sens dubte. Encara no sabem ben bé com serà la seva distribució i com es farà, però ja en principi és una cosa que creiem que a la llarga pot ser d'utilitat per molta gent. I ja sé que he anat molt ràpid, però la meva idea només era presentar una mica l'estructura, no volia entrar a fons en cada capítol, perquè si no ens allargaria moltíssim. I amb això jo crec que acabo. Dir-vos això, que moltíssimes gràcies d'estar aquí, que estic supercontent de